Fora de joc a Montserrat, de Màrius Serra. Novel·la ludocriminal. Ludocriminal, misteri, d'acord? Hi ha un mort, una sèrie de morts, i a Montserrat, que és allò que m'ha cridat l'atenció... Bé, me l'han regalat per Sant Jordi, però bé. Allò que sabia que m'ha cridat l'atenció és que passa a Montserrat, com a Blauet de Lluc, clar, Montserrat, Lluc, hi ha certa vinculació. La qüestió, l'excusa del Ludocànon, que és un certamen fictici on 15 jutges decideixen quin és el millor joc de taula de la història, de 100 a 1, quins són els millors de tots els països, totes les cultures, de totes les èpoques. Molt interessant. Apareix un capellà mort, d'allà. D'acord, aquí, en Comas, que és l'organització d'aquest judici, no sol que és la seva neboda, i en Garota s'encarreguen d'investigar-ho, tot i no ser cap d'aquestes policies, perquè en Comas té una idea, se li acut una connexió de content derivada de la seva experiència d'agilitat mental a partir de jugar tant de jocs de taula. En aquesta novel·la hi ha una forta apologia de jugar. No és allò de no te fas vell quan deixes de jugar, sinó que deixes de jugar quan te fas vell. Una cosa així. Total, amb endevinalles, pistes i trampes aconsegueixen saber qui és d'una forma bastant original. D'acord, que m'ha agradat. No he pogut aturar de llegir-lo. I a més que hi ha escolans. No són blauets, són de Montserrat, que són la meitat que un blauet, però és això, és a dir, he trobat interessant que hi hagués com a canvis de moments ara adults, ara nins. Això està molt bé. I que no m'ha agradat? Que me n'he donat que no sé llegir misteri. D'acord? Per fer una lectura d'una obra de misteri tu has de fer com una partida d'escacs, anar intentant avançar el pròxim moviment del criminal o dels investigadors per veure si tu anaves per bon camí. Però jo me n'adono que som un lector contemplatiu. Jo quan llegeix no pens, llegeix i ja està, me fixo en la prosa, me fixo en la gramàtica, me fixo en la bellesa, en les descripcions, però no vaig a parar a veure aquest personatge que farà a continuació. No m'importa, jo llegeix el present. I clar, una vegada l'acabes, te n'adones que la resposta de qui era, en el segon capítol ja te diuen qualque cosa. Per tant, és com, Albert, no tens ni idea de llegir misteri. En efecte. Cosa que tampoc no m'agrada, que na Sol, que és més jove que el seu oncle, evidentment, diu boomer tot el temps. Ara intentarem trobar-ne exemples. Aquí tenim boomer, aquí, ja que sé, boomer, una altra vegada, boomer, en 280 boomer, en 200 tantes pàgines diu boomer com a 50 vegades i cansa. Sí, sabem que ets jove, però no tens per què dir boomer cada vegada, ho pots fer una miqueta més interessant, d'acord? I, sí, i xerren un poquet de